L'esport a Cardedeu és ben viu. Sovint parlem de les competicions habituals del futbol, bàsquet o handbol. Avui volem parlar amb una de les seccions esportives del poble que més trofeus ha guanyat aquests últims anys. Són el Club Patinatge Cardedeu i amb nosaltres tenim en Ricard López, president del Club Patinatge Cardedeu. Bona nit. Bona nit. Fa un parell de setmanes el club va guanyar ni més ni menys que 10 trofeus en els últims jocs escolars del Prat de Llobregat. A més, tinc entès que us van nomenar la millor escola club de patinatge de velocitat. Com s'aconsegueix això? Això nosaltres portem uns 15 anys, es vam fundar el 95, i amb una escola. Tenim a nivell esportiu i a nivell competició. L'escola és, als nens se les ensenya a patinar, habilitats, més aviat habilitats. I a mesura que van creixent, ja ens dediquem més a tema competició. Allà en el Prat el que s'ha fet és a nivell de l'Hospitalet, el Prat, escoles de Barcelona i això. Com ara mateix, com teniu l'espai d'entrenament? On us entreneu? Ara el que és l'escola, tenim dos dies al pavelló, que són els dilluns i els dijous. I a nivell ja de competició, aquests necessiten ja, entrenen 5 dies a la setmana, aquests entrenen a Can Montells. Al mateix carrer d'allà? Sí, al carrer. Vull dir, allà vigilant els cotxes, la llum, que ara a l'hivern hi ha molt poca llum, i tenim que vigilar. Per tant, és una situació bastant precària, no? Heu demanat, heu fet alguna mena de petició a l'Ajuntament? Sí, millori, això? Amb l'Ajuntament estem a veure si aconseguim un espai per poder entrenar en condicions, no? Perquè, tot i entrenar al carrer, hem aconseguit, vull dir, a nivell de competició, grans esportistes. Vull dir, tenim una component de la selecció espanyola, 3 que han anat a la selecció catalana, que han estat a Xile, han estat a Argentina, a Panamà, a Colòmbia. Vull dir que... Un planter de qualitat, vaja. Exacte, som pocs, però bons. Parlant del planter, com ara mateix com teniu el tema dels inscrits, quanta gent sou, hi ha bona acceptació a Cardedeu del patinatge de velocitat? Sí, a nivell de club som uns 25, el que és l'escola del pavelló. El Corbella també s'està fent un dia a la setmana patinatge. D'allà venen uns monitors de Barcelona a donar la classe, perquè nosaltres amb la instal·lació que tenim no podem agafar també molta més gent. Inclús han vingut adults per si volíem fer classes per adults. Però amb una pista de 20x40, que és on entrenem, no don per més. I quins reptes teniu ara de cara a aquesta temporada? Heu aconseguit forces premis fins ara, però d'ara endavant? Sí, aquí el que estem preparant més aviat és pel campionat d'Espanya. Tenim dos de grans. Aquest any començaran dos infantils, que és la primera vegada que es podran presentar a nivell d'Espanya, i després per la selecció catalana. Vull dir que ara dintre de l'abril hi ha una competició a Colòmbia. Primer tindran que anar a fer una preselecció per veure qui pot anar-hi i no pot anar-hi. Vull dir, reptes és això, campionats d'Espanya. I com puja les noves generacions del patinatge? Home, en tenim dos de molts petits. Sobretot el Guillem Teixidor, que ha començat de primer any d'infantil i de moment les que ha corregut, tant al Prat com a l'Hospitalet, ha quedat primer. Vull dir que hi ha molt bona perspectiva. Molt bé, doncs esperem que seguiu aconseguint molts premis més i que d'ara endavant i que tingueu ben aviat una pista amb condicions i que us pugueu entrenar ben fet, com Déu mana. Moltes gràcies.